Els pressupostos participatius són un procés que endeguem nou enguany l'Ajuntament, mitjançant el qual el que es pretén és que la ciutadania pugui decidir una part del pressupost. Una part del pressupost que són 45.000 euros del pressupost d'inversions, que tots els veïns de Torrefarrera podran fer propostes d'inversions o necessitats que considerin ells que poden fer falta al poble, que després de passat un procés de validació, el que es passarà és a votació per tots els veïns majors de 16 anys. Amb això el que volem és que tothom pugui dir la seva, tothom pugui fer propostes, tothom pugui dir coses que creuen que fan falta i al mateix temps que ens puguem tots corresponsabilitzar. Per què? Doncs perquè també serà una bona manera que veguem que coses que nosaltres podem creure molt necessàries, la majoria de gent no les pot creure i per tant puguem arribar a veure que governar tampoc és tan fàcil i per tant, més enllà d'això, el que farem també és, si algunes propostes no es pot arribar, sempre es poden deixar guardades pel pressupost de l'any que ve. Per tant, us animem a participar en aquest procés de pressupostos participatius, tant fent propostes via formularis com a través de l'aplicatiu web, com sobretot, finalment, amb la votació per tal que el poble i les inversions que es facin s'adaptin al màxim possible a les coses que nosaltres considerem com a veïns.